Atenció, família, atenció. El que m'acaba d'arribar. El nou llibre que té la gent Noguer. Luc i Frufru, el regne dels somnis. És un llibre, és un conte extraordinari. Tothom que teniu canalla a casa, per anar a dormir, per els que estiguin entretinguts, doncs ja l'esteu comprant, Té un munt de pàgines, té 96 pàgines, totes il·lustrades, totalment en català, és en català, i és una història extraordinària de Luc amb els seus amics. Jo ja me l'he llegit i és una passada. A més té la tapa dura, que així no es fa mai malbé. El trobareu a l'Amazon, heu de ficar Uc i Frufru, el regne dels somnis. Quan entreu també us sortiran tots els llibres que ha escrit aquesta noia, la gent Noguer, que és una passada. Té una imaginació que flipes. I bueno, ja ho sabeu, si teniu canalla, corre a buscar el llibre aquest perquè val la pena, Jo l'he comprat per la Júlia, per la meva nena, i li llegiré, aquest vespre li llegiré. Vinga, bon dia.